El que més m'agrada de jugar a futbol sala és quan guanyem i ens ho passem molt bé tots i sobretot quan guanyem una Copa Catalunya que aquest any hem guanyat. El que més m'agrada de jugar a futbol sala és per a pilota. Perquè des de petit, perquè jugar de porter, de petit, sempre em va agradar, sempre. El que més m'agrada és jugar amb els amics. L'equip que està al mig ha d'anar a robar la pilota a un camp. ¿Vale? Si li fan a dintre del camp, tenim que fer 10 passes, ¿vale? abans de que l'altre la robi. ¿Vale? En els entrenos, mira, els entrenos fem una mica de físic, però sempre amb pilota, perquè són nanos i si no s'avorreixen i això, però bueno, sempre practiquem el físic, tàctic, posició, xut, control de pilota. M'agradaria destacar les ganes que li posen a l'hora de jugar i d'aprendre. Això fa que l'equip funcioni molt, molt, molt bé. Els valors que ens ensenyen són companyerisme, portar-nos bé amb la gent, quan acaba un partit donar la mà i sobretot sempre respectar-los. Bueno, a ser més generosos amb la gent, quan un es fa mal dir-li estàs bé, a jugar bé, al companyerisme, saber perdre, típic. Parets aquí amb el mig, la deixaran i tothom aporta fort, vale? Fort! Aporta, i aporta, no la mio allà darrere. Mama, ja fem figa... El meu equip és un equip que no es dona per vençut, perquè són nanos que tenen moltes ganes, molta il·lusió i fan molta feina i sempre, sempre, sempre tenen ganes de jugar, guanyar i disfrutar. Els defenses per mi són els millors perquè sempre és el que ajuden al porter a que no el marquin i sempre són els que ajuden més a jugar. Són molt bons amb mi, es comporten molt bé i... Bueno, els millors companys que he tingut. Aquesta temporada doncs, l'afrontem una miqueta difícil, però amb moltes ganes. Els equips seran de segon any, nosaltres serem de primer any. Sabem que físicament ens costarà més els ells més grans, però jo crec que tàcticament i tècnicament no tenim res a envidiar a cap club. Tots es queden al mig, tres van a pressionar la pilota. Per què tres? Són menys del que hi ha aquí, oi? Per anar més ràpid a robar la pilota, vale? A veure si la robem, així correm tots i toquem pilota, vale? Va, al mig. Go! La filosofia del club, fonamentalment, és tindre el màxim número de jugadors del poble. Això és la primera condició que tenim nosaltres posada. I d'aquesta manera créixer amb els jugadors que tenim de base, que serà el futur d'aquest club.